Doncs ara hem arribat al nou estadi de Nàstic i llavors estem preparant ja la transmissió de Nàstic Reus i anem ara a cabina i anem a parlar amb Albert Corts, que és el tècnic, i amb la resta de Radio Ciutat de Tarragona. A la part tècnica tenim el gurú Albert Corts, que està aquí amb tots els seus trastos. Albert, què tal? Bé, ja de moment ja hem posat tots els aparells al seu lloc, hem connectat cables i ara estem comprovant que tots funcionin per validar que està tot a punt per començar. Quants metres de cable portes? Tenim uns quants. Tenim un de molt llarg que arriba fins baix a la sala de premsa, i els altres, bueno, tots arribem per aquí, i tenim sort que el del Joan Alfons és inalàmbric i aquests són pocs metres. No, sí, és senzillet aquest muntatge. He de dir una cosa amb el tema tècnic. L'altre dia estàvem a Olot i ens van preguntar si érem nosaltres qui havíem de tirar a l'espai el següent coet de la NASA. Hola, què tal? Molt bé, tal aquí amb l'equip de Radio Ciutat de Tarragona? Bé, home, saludar. Un dia que veníem amb temps aprofitem per saludar els companys i tal i fem una volteta per la tribuna abans de situar-nos. No, si em vols preguntar en danès, jo et responc el que em doni la gana. Molt bé, doncs estem aquí amb Carles Cortés. Carles, van fer una transmissió en Nàstic? Sí. Sí. No, ho tenim tot preparat i a punt. Quan l'Albert ho té tot preparat i a punt i ho té ja tot per poder començar la transmissió, és quan jo arribo i ara començaré a treure els papers, em posaré tots els papers aquí i ho prepararem tot pel tema de la transmissió. Per això dic que sí, perquè segur que em preguntaves això. N'estic convençut. Sí, de fet sí, has entès el danès perfectament. És que clar, ja són mesos que portem treballant i ja sap molt de danès. Durant la setmana ens anem preparant el partit i ens anem preparant la transmissió. A la llibreta, perquè ho veieu, tenim totes les alineacions de la temporada. Tots, un per un, tots els partits, està tot aquí preparadet. Sí. I llavors obrim la pàgina del Nàstic Reus, que està buida. I a la carpeta són totes les estadístiques, els números, els papers, tot el que pot servir per fer la transmissió. O sigui que, a partir d'ara, toca concentrar-se. Bé, en danès tampoc sé parlar, eh? Cortés ha parlat en danès o no? Good tag, algo així, es diu. Bon, gràcies, perfecte. Ell parla bé, el danès també. Bueno, podem anar un moment també amb el company aquí, que està aquí, el de les xarxes socials. El Marc, què fas tu durant la transmissió de la Radio Ciutat de Tarragona? Sí, home, doncs bé, em dedico a organitzar les xarxes socials, a difundir l'event del partit, i bé, després un cop aquí al camp, doncs a gravar el partit, tallar els gols, que espero que avui tingui feina, que sigui almenys pel part del Nàstic, tallem els gols. Una declaració ara pel behind the scenes de Radio Ciutat de Tarragona. Tu, després anem amb tu, però tu normalment tu no estàs aquí, no? Jo no estic aquí, jo estic a baix, a mi no em volen a la zona de les transmissions, jo baixo cap a baix a viure l'ambient, a explicar-vos tot el que passa. L'experiència de l'any passat ja van veure, no, aquí no toca. No, aquí no toca, l'any passat vaig estar dalt, no van pujar, o sigui, aquest any intentaré doncs, estar a baix a veure si cola i pugem de categoria. Llavors, després anirem amb tu, però què és exactament, què fas allà baix? Doncs allà baix us ofereixo, als que esteu aquí dalt, doncs el que no podeu veure, les reaccions de les banquetes, l'afició, com celebra el gol, tot el que no es pot veure des de la zona d'aquí dalt, doncs ho vivim des de baix i ho intentem portar amb la millor forma possible. He de reconèixer que amb el temps no tinc tants nervis com abans. Abans em posava molt més nerviós, però a mesura que van passant els anys estàs més tranquil davant de segons quin tipus de partit. Jo abans d'anar als transmis, i encara sembli mentida, i fa 12 o 14 anys que faig transmis, em poso nerviós, vull dir, em fa mala panxa, en sèrio, és una cosa que no puc evitar. Bé, ho tenim tot a punt, ja ho hem comprovat, tot funciona bé correctament, ara estem acabant de preparar les últimes sintonies, la falca de publicitat, tot el que necessitem per començar la transmissió i dintre de pocs minutets ja començarem a arrencar ja. I si hi ha algun problema, un xiclet, oi? Sí, amb un xiclet tot ho arreglem. Què tal? Bon dia, com esteu? Us saludem des del nou estadi municipal de Tarragona, on d'aquí 30 minuts començarà el derbi. Començarà el Nàstic Reus Deportiu de la jornada 29 del Campionat de Lliga a la segona B. Benvinguts al millor derbi de la història. Mai els dos equips, Nàstic i Reus, s'havien trobat en tan bona situació a la classificació. A aquestes alçades de temporada... que avui està molt cansada des del segon 0, eh? Molt cansada. El Barça té un porter,
al llotge, hem baixat, abans estàvem a les cabines, ara hem baixat a la llotge, on el Joan Alfons es trobarà amb els dos alcaldes. Doncs tu, a mitja part, fas això, no? Vas entrevistant gent i tal, i després del partit... Jo de mitja part, això el que no veurem ara, jo me'n vaig a la llotja i començo a picar allà una coseta, no. Ah, això, hem, hem de fer feina. Ara la segona meitat... Sí, no? Has vist, home, s'ha de cuidar la patxolina. La qüestió és que no, ara doncs, descansem una soneta, fem una petita pausa a la retransmissió i tornem de cara a la segona meitat. Okay. Bueno, ara cap a la sala de premsa. Ara sí, han entrat el primer entrenador del Reus, perquè això és així, el visitant, i després el del Nàstic és el local, a veure què diuen. Ara el sentim, entreu. Sí, ens entrevistem una a l'altra, això està molt bé. Estem aquí. Com tenim això? Bé, ja hem acabat, no? Sí. Vale. Sí, no sé, no sé, hem acabat. No, encara estem tirant uns quants anuncis, quan s'acabi ja tallem la transmissió. Molt bé, ara tornem amb tu. No molestem ara, perquè és ja... acabant tot. Està molt concentrat. Ha anat bé, tècnicament ha anat bé. Clar, el resultat guai, no? Sí. La tècnica? Perfecte, cap problema, tot ha anat molt bé. I no ha passat cap cosa estranya, no s'ha espatllat res, tot molt bé. Doncs ja ho heu vist, això és el que fem a Radio Ciutat de Tarragona, l'equip de Radio Ciutat de Tarragona, durant les transmissions dels partits de Nàstic, i ens ho passem molt bé. Vaya colla d'aficionats. Que cabron.